L'operadora m'ha dit que espera en línia. Mentrestant vigila si venen clients. Teatre Olmeto. Sí, hola. Mire, m'agradaria que em donaren informació sobre el concurs de cant. Paper i bolígraf. Aleshores, sí, clar, el formulari d'inscripció. Una foto, sí, una foto. Perfecte. I, escolta, disculpe, però d'on puc treure el formulari d'inscripció? El donen vostès, clar. Una cançó a triar. I què vol dir? Com una cançó que t'agrada a tu, a la gent, o què? Ah, entenc. Sí, de fet, no, ho he entès, però preguntava per... Sí. El músic el tenim, vaja que el tenim, sí. Senyoreta, m'encanta la seva veu. És com si l'escolti i em quede absort. Sí. Ah, sí. Ah, diu vostè que l'últim dia per a inscriure's és demà. Demà, sí. Adéu, gràcies.